No l'havia perdut. Llavors, també voldria agrair, tot i que m'està fent una foto ara mateix, ja que hi ha una pàgina web aquí que és taradell.com o el blog de Taradell i també ens està fent molt suport i molta col·laboració i llavors també vull agrair-li tant que avui hagi pogut venir com el suport que ens està fent a tots. Evidentment amb els geganters, que tot i que us hem enganxat així una miqueta al finals del projecte, us esteu implicant molt i això sempre s'agraeix. I dit tot això, passo. Bueno, seré breu, jo me dius que per nosaltres és un honor que Taradell sigui una mica una parada i fonda i a més un dels pobles que en aquest primer tram que s'inaugura avui formar-ne part i això sobretot que veu parada i fonda. A més ha donat aquesta coincidència que és el primer acte oficial que es fa amb l'Ajuntament renovat. Aquest dematí l'hem inaugurat, vull dir que disculpeu-nos si el terra encara és una mica brut, però és que fa una estona aquí estàvem servint pastes i cava, per tant hem tingut temps de fer la neteja. Potser no sé si ha quedat alguna cosa, si ara ho mirarem. Ara ens sembla que hi he ficat la pota, no us ho miraré. Doncs no, molt benvinguts, a més penso que ja és una petita, encara molt petita representació dels països catalans. M'ha semblat sentir que el més llunyà potser Vinaròs, si no m'equivoco. País Valencià també hi havia algú, però no... De on? Carlet. Veus, no ho conec. Espero que el camí serveixi perquè una hora o altra el coneguem. Home, dius que a Taradell ens fa molta il·lusió aquest projecte i d'alguna manera ho hem anat mostrant amb aquests convenis que tenim signats i una mica amb aquesta... Em sembla que s'us rep amb tota la dignitat màxima possible i que a més hem intentat col·laborar al màxim. Per altra banda, demanar disculpes perquè per nosaltres ha sigut una setmana molt complicada, hem hagut de plantar estaques, no sé si ha funcionat, si no, però en fi, el que faci falta ho anirem fent. I dius que Taradell és un poble també de molta tradició de caminadors. La setmana passada es va fer la Rupit Taradell, que és una marxa que segurament els de Vic m'ha semblat sentir, de gent de per aquí ja la coneixeu, però dius que va ser una caminada de 43 quilòmetres amb 800 i pico de participants i que per tant hi ha molta tradició i a més és un dels recorreguts macos que es fan almenys aquí a la Catalunya central. Per tant, desitjar-vos que acabeu de passar una bona estada a Taradell, espero que el que hagueu vist fins ara, em sembla que veniu de la plaça de Santa Llúcia i del bar de Can Toneu, però ha anat bé, no, aquesta parada? No, jo penso que avui és un dia festiu, m'imagino que si algun de vosaltres és caminador d'aquells de quilòmetres, potser avui li toca reprimir-se i fer un dia festiu i anar fent parades i anar-vos a mirar el paisatge i que per tant disfruteu del paisatge que heu vist fins ara i el que us queda per veure i que disfruteu de la nit, que em sembla que estareu a prop d'aquí, passant la nit. Per tant, disfruteu. Si necessiteu alguna cosa de Taradell, doncs aquí estem, no? I llavors, una mica ens agradaria deixar constància d'aquest pas per Taradell entregant-vos, no sé massa amb qui, jo entregaré amb en Lluís, però una mica en representació de tots els amics del pas, que per nosaltres és una cosa molt significativa, és la història de Taradell, és la primera part de la història de Taradell, des dels orígens fins als finals del segle XVIII, és escrit per mossèn Antoni Pla de Vall, potser molts de vosaltres el coneixeu, és un historiador molt reconegut, medalla de Sant Jordi, creu de Sant Jordi, medalla de la Generalitat, i és un taradellenc il·lustre i que per tant sempre que aquí fa parada algú relacionat amb la història de Catalunya, com penso que és el pas, doncs li fem entrega d'aquest llibre amb tot l'orgull que això suposa. Per tant, el quedo jo per fer biblioteca. Doncs moltes gràcies per venir. Falta l'inversa, perquè una de les coses que m'agrada fer, i sobretot quan hem fet totes aquestes inauguracions, és fer entrega d'unes guies del camí a l'Ajuntament. Una miqueta és allò, una entrega de guies del camí al poble de Taradell, perquè de fet en Pla de Vall també hi ha col·laborat a la realització d'alguns dels conceptes d'aquí, es recomana que llegiu aquest llibre dins de la guia, per tant és molt important aquesta part. Agrair moltíssim l'acollida de Taradell, perquè hi ha poblacions que en tenen més dinamisme al món, o menys. Taradell és una de les que té una sort de tenir moltes associacions, molt dinàmiques, i llavors tenim un bon suport de totes elles.
Moltes gràcies.